estadísticament, les xifres que tenim és que una dona fa un terme mig gana entre un 25 i un 30% menys que un home a Catalunya. El que passa que aquesta discriminació no és directa, o sigui, no estem parlant de que hi ha un home i una dona al mateix lloc i diuen tu per ser dona guanyes tant per ser. Es dona d'una manera més dissimulada, més oculta. Venim d'una distribució de treball que tradicionalment les feines que han ocupat homes estan millor pagades i les feines que tradicionalment han ocupat dones estan pitjor pagades. Això no és una discriminació directa perquè un home que treballa en un sector de dones cobrarà el mateix que una dona. Però ja venim d'aquesta tradició. Un exemple clar, no, el nivell salarial del conveni del tèxtil no és el mateix que el nivell salarial del conveni de siderometal·lúrgica. Si et demanen una dona específicament per treballar com a empleada de la llar, el que passa és que aquest sector de treball és un sector de treball molt mal pagat i molt mal reconegut, i sense conveni, sense unes condicions laborals. I per tant, aquests sous baixen molt més. I aquí és on també hem de fer una feina molt, molt dura amb les famílies que ens demanen aquest personal. No? El sou és molt diferent amb el meu ram de ser dona a ser home, molt diferent. Tu pots fer la mateixa feina que està fent un home, d'anar a les obres, com he comentat abans, a les obres, amb unes botes a les obres, embrutar-te de fang, embrutar-te de guix, i, vull dir, i també llavors pots estar agafant el telèfon. Però estàs cobrant menys que l'home que va a les obres. Això, però, diferència abismal. Molt, jo he treballat en magatzems de materials de construcció. Magatzems de materials de construcció també, altra vegada, vull dir, la persona que hi treballa, un 80% són homes. I tu ets la dona que està rendint com ells, però estàs cobrant menys. La discriminació, diguéssim, de sexes en aquesta feina, jo personalment no la noto, perquè tampoc no m'hi capfico gaire, al contrari, em faria molta ràbia, perquè ho podem fer-ho tots, i sí que em trobo moltes vegades doncs, que hi ha gent que es queda molt sobtada, no? De dir, com una noia fa aquesta feina, i això, però em pot arribar a molestar, perquè penso doncs, que ho podem fer tots per igual. Quan les empreses es posen en contacte amb nosaltres, moltes vegades quan ens demanen el perfil professional ja ens demanen també el gènere de la persona que volen contractar. Parlem i sensibilitzem a les empreses i als empresaris i a les empresàries de que una dona pot desenvolupar feines igual que un home, determinades feines, que no estan tant en funció del gènere, sinó en funció del perfil professional i de les capacitats competencials que tingui aquella persona. Coneixo alguna noia més, una noia de Cardedeu, es diu Montse, i alguna altra noia, però tampoc no és que se'n troben a faltar algunes quantes. A veure, amb el tema econòmic, entre els homes i les dones, a veure, jo no em puc queixar perquè, bueno, ja és una empresa familiar, tot això, i tinc el mateix salari doncs, que pugui tenir un home. I penso que hauria de ser així. Penso que, a veure, si fas la mateixa feina, pues, ha de ser la igualtat absoluta. Les raons que ens donen les empreses perquè ens demanen un home en comptes d'una dona varien molt. Hi ha empreses que et demanen un home perquè tradicionalment aquell lloc de treball l'ha ocupat un home i per tant doncs, no es planteja la possibilitat de que una dona ho pugui fer, i en aquests casos, en alguns casos, quan se'ls obre aquesta possibilitat no et posen cap impediment perquè puguis seleccionar-li una dona i enviar-li com a precandidat a una dona. Hi ha altres doncs, que et diuen que no volen dones perquè doncs, tenen responsabilitats familiars i normalment són elles les que es fan càrrec, i hi ha d'altres empreses que potser no t'ho diuen obertament, però et diuen no, perquè la vull joveneta o la vull més gran, perquè si està en edat de procrear ja sabem què passa amb aquestes dones. A vegades m'han dit aquesta frase, que no diuen res però que t'estan dient moltes coses. El mercat de treball de per si té una dinàmica molt excloent, no? O sigui, fa fora del mercat de seguida a les persones. No? En el cas de ser dona, encara és més... jo personalment i per l'experiència d'haver atès en processos d'inserció laboral en els últims anys, fins i tot autoocupació i emprenedoria, te trobes que l'organització de la jornada, el ritme de productivitat, tot el que és realment sistema productiu, està en contrast i xoca amb totes les altres necessitats de cura de les persones, que sempre recauen amb les dones. Llavors la dona ha de prendre decisions que moltes vegades no són eleccions reals o naturals on hi hagi autorrealització,
no és que l'autorealització també la tingui, que la sigui més fàcil en el cas dels homes, però sí que és veritat que l'estructura social, tot aquest pes de la cura i la conciliació, malauradament, és major i pressiona més a les dones, no? I el sou se va equiparant. Sempre hi ha una disminució en el tema de les dones, però bueno, a poc a poc, jo crec que amb el temps... Bueno, jo crec que com a tots els sectors, la dona ha de treballar molt, molt més perquè sigui més reconeguda i que pot accedir al lloc, sí que pot accedir, doncs, però la feina jo crec bueno, que ha de fer moltíssima més feina perquè sigui reconeguda. El sexe està, crec que, bastant mal distribuït, perquè la veritat és que la direcció de quasi tots els teatres que conec aquí a Madrid estan dirigits per homes, hi ha molt poca dona que dirigeix cada res, i després sí que després del director hi ha un ventall de professionals femenines meravellós que crec que fan una gran feina, però bueno, el cap visible encara no és una dona. Si te'n vas a grans agències de publicitat o grans estudis de disseny, et trobaràs que sí que els grans directius són homes. I en els departaments creatius o de disseny sí que hi ha dones. Però normalment el director d'art és un home. Passa més aquest rol en el ballet clàssic, però més en els graus de ballarí principal i tal. La dansa contemporània són tots més o menys el mateix estatus. A les dones, en general, tenen feines més precàries. Sempre l'índex d'atur és més alt en les dones, estem parlant d'un 2 o 3 punts de percentatge més alt. A la comarca estem comptant al Maresme al voltant del 15% d'atur. Penseu que les dones sempre estem 2 punts per davant en índex d'atur. Estem també per sobre en contractes a temps parcial, o sigui, el temps parcial s'ha feminitzat. Ara es presenten igual, homes, dones, perquè ara tothom busca, tots els aturats, i n'hi ha molts, busquen feines i, per tant, indistintament es posen a qualsevol lloc. Iniciarem els nostres coneixements. Jo no faria cap recomanació a nivell de quina és la millor formació per a inserir-se laboralment. Sí que hi ha estudis sobre sectors emergents o no. També diuen que la sanitat o l'atenció a les persones són sectors que poden tenir inserció laboral, però hem de fer allò que realment ens agrada.